Anava sol pel carrer, passejant cap enlloc. Que dius, quin nom també per un carrer. I em trobo un home que venia de cara petita, com si diguéssim estreta, pàl·lida, entristida. Com si se li hagués mort algú, vaja. Duia un pom de pensaments a la mà dreta. Se li podien llegir. I sí, així que arriba a la meva alçada, em deixa anar al cementiri. Jo no m'ho penso dues vegades, perquè em venia d'allà i li etzibo. Tombes a la dreta i tombes a l'esquerra. No té pèrdua.